Què tal? Molt benvinguts una setmana més al Tots Som Europa. A la Unió Europea viuen al voltant d'un milió de refugiats reconeguts en un escenari en què el nombre de persones desplaçades de manera forçada creix cada dia. Per tant, és un tema de màxima actualitat arreu del món i, com no, també a Catalunya. De fet, des de la Generalitat, aquest 2022 es vol donar un nou impuls als programes de mentoria per tal de trobar voluntaris que vulguin ajudar a les persones refugiades que arriben arreu de Catalunya. I per parlar d'aquest tema, nosaltres hem convidat al programa a l'Eunice Romero, que ella és directora general de Migracions, Refugi i Antiracisme. Molt benvinguda, Eunice. Moltes gràcies. Bé, els països de la Unió Europea són signataris de tot un conjunt de legislacions que els obliguen a acollir persones refugiades i a donar-los protecció. Eunice, per entrar una miqueta en matèria, quins són els principals problemes que es troben les persones refugiades quan arriben al país d'acollida? Primer de tot, segurament la distància entre diguéssim, aquest precepte que dius, no? Les obligacions en matèria internacional i després el compliment d'aquestes pròpies obligacions. En el cas de l'Estat espanyol ens trobem clarament amb un desfasament respecte a aquest deure d'oferir protecció internacional i les peticions que acaben formalment donant-se, no? com a positives. Estem parlant d'un 5% només se'ls garanteix finalment aquest estatus de persones refugiades. I això té un impacte molt clar en molts àmbits, no? Però, a més, és que aquest programa que està definit, evidentment, per una gestió de fronteres per Europa i per l'Estat, doncs també és un programa que està ficat, diguéssim, que fixa d'alguna manera l'entrada de les persones a través d'un sistema que té poc espai per la codecisió que nosaltres voldríem tenir per poder fer una acollida molt més harmonitzada, no? més aterrada al que serà el que es trobaran aquestes persones que viuran, en definitiva, al llarg de tota la vida que vulguin aquí amb nosaltres, no? I, per tant, això és una de les coses, una de les dificultats que es troben en aquest decalatge, no? En què potser no hi ha una transparència tampoc amb les entitats a les que a vegades se'ls encarrega, doncs també tenen molt constrets els marges de què poden fer, què no poden fer dintre d'aquest programa, i això a vegades no permetre una certa flexibilitat a respondre a situacions que es van donant quan estàs aterrant a la realitat, no? Per tant, jo crec que aquesta és una de les limitacions. Evidentment, això té un impacte sobre després la possibilitat que tenen o no d'accedir laboralment a alguns espais o no, a l'habitatge o no, etc. Tot això està molt, molt, molt vinculat amb el reconeixement d'aquesta protecció internacional, que ja et dic, és tristament un percentatge molt més baix que la mitjana europea, però a més, un 5% que creiem que és escandalós perquè sabem que la majoria dels casos requereixen aquesta observació més acurada, no? El 2017, de fet, des de la Direcció General de Migracions, Refugi i Antiracisme de la Generalitat es va posar en marxa aquest programa de mentoria que dèiem a l'inici amb voluntaris, no? El Programa Català de Refugi. Explica'ns una miqueta en què consisteix aquest programa. Doncs mira, aquest programa es va plantejar ja des d'un bon començament com una sortida en aquesta necessitat d'una banda de la societat catalana, que ho sabem, som una societat formada a partir d'arribades migratòries, no? Molt sensibilitzada, per tant, a les necessitats de mobilitat de les persones, amb una voluntat grossa de poder posar en marxa aquesta acollida. Sabem també que hem estat un país exiliats i, per tant, tenim aquesta sensibilitat. I, per tant, d'una banda, donava sortida en aquest desig de col·laborar, per una altra, la necessitat de situar des de la vessant més humana les persones que venen a partir d'aquests processos de desplaçaments forçats, en el seu context més proper, no? Més, ja et dic, més humà, perquè és això, i a més, per nosaltres com a administració, la capacitat de veure aquesta transformació de la societat trencant amb estigmes, trencant amb prejudicis i podent anar-nos transformant, no? En aquest nosaltres que es reintegra cada vegada que arriba a la ciutat. Per tant, digues. Sí, no, explica.
No, doncs això. Per tant, es va muntar en un primer moment pensant, ostres, doncs potser la mentoria és una eina que ens ho permet això, no? Perquè té aquesta flexibilitat de posar en contacte aquestes persones i sobretot de fer, que és el que ara també insistim molt, no? Està molt més entrenat el múscul, per dir-ho així, per anar fent aquest acompanyament en el vincle d'aquestes persones que necessiten acompanyament, o persones mentorades, en diem, i de les persones mentores que tenen una voluntat, però que també cal que acompanyem aquest vincle i com es preparen per relacionar-se, perquè, doncs, evidentment, són mons diferents en els que venim, no? Les situacions ens hem d'anar com acostumant a veure també quin és el punt de vista de la persona que arriba i què podem oferir, què és més útil o no en cada moment i també els dubtes que puguin tenir aquestes persones mentores, no? I, per tant, és molt important per nosaltres aquest rol també, que en aquest cas ara mateix estan fent una desena d'entitats acompanyant-les, no? Per poder generar aquest vincle en un entorn de seguretat també per a les persones mentores, que tinguin també una resposta per part del programa per poder-ho atendre. Totes les persones refugiades s'hi poden acollir en aquest programa de mentoria o es decideix quines són les persones que s'hi acolliran? Com funciona? Mira, la tria és una cosa que es fa, diguéssim, a partir de les entitats, avaluant una situació, no? Ara entraré en això, però sí que és important també conèixer que la nostra perspectiva és una perspectiva social de qui demana aquesta protecció internacional, per tant, aquest asil no està limitat, com sí que ho estava ara, abans et parlava d'aquest programa estatal, no? Doncs, en aquest cas, el programa de mentoria no està delimitat específicament i exclusivament aquelles persones que tenen un estatus no, administratiu específic vinculat a la protecció internacional. Per tant, encara que una persona no acabi tenint això, pot perfectament formar part d'aquest programa. De fet, es donen situacions de diversa índole en la que hi ha persones immigrades per un desplaçament forçat, d'alguna manera, independentment exactament de l'estipulació, no, de la categoria en es trobin. I després aquesta tria es fa això, no? S'ha de buscar per part de les entitats, es busquen les persones, primer de tot, han de tenir voluntat de formar part d'aquest programa. No es fa una imposició sobre totes les persones, cadascú ha de tenir aquesta disponibilitat. Una altra part important també és que tinguin aquesta capacitat de gestió, no, emocional, no? Per tant, una certa estabilitat. I són persones que com que tenen i expressen aquesta voluntat, també es van formant per poder rebre aquest acompanyament. I després, necessitats específiques puguin tenir, no? Que tenen a veure, per exemple, amb la necessitat de millorar les seves competències lingüístiques o tenir l'oportunitat de practicar aquestes competències lingüístiques en català o en castellà. També la necessitat de tenir una xarxa social una mica més diversificada, perquè potser es troben només amb un sol tipus de persones i aleshores tenen aquesta necessitat. El fet de preparar-se com es mou l'entorn laboral aquí, per tant, doncs, alguna competència o algun bon assessorament i, en general, tenir un referent de persona que es mou, no, en aquest espai amb una mica de dificultat i dir-los, doncs, el que seria la vida comuna, no la vida pública habitual, doncs, que tinguin aquesta curiositat o aquesta necessitat també de començar a fer aquestes primeres passes, no? Sabem tothom que la xarxa social és molt important, la xarxa real, física, és molt important per a la nostra vida quotidiana, no? Doncs, és això el que ve a complementar aquest programa de mentoria per a les persones que acaben d'arribar, sobretot en un procés forçat, com és en el cas de moltes de les persones, no? Es tracta de la persona refugiada, té una parella, un mentor o en té més d'un? Estem parlant de grups. Grups. Parlem en aquest cas, no, específicament, estem treballant en un sistema de mentoria que el que fa és això, no? Fer aquests grups, aquests tàndems, en diem, en el que hi ha diverses persones, hi ha qui participa en parella, hi ha qui participa en grup, no? I es posen en contacte amb una persona. Per tant, tenim, no sé, ja fins ara, diguéssim, hi han pogut participar 1.000 persones mentores, 300 persones, no, acompanyades. Això també jo crec que és una de les qüestions que explica els números, no? Perquè es fa de manera grupal. També hi ha gent que repeteix l'experiència perquè també va ser interessant. I és veritat que el lligam que hi ha, que s'estableix, doncs moltes vegades perdura en el temps, no? Va més enllà d'aquest moment d'acompanyament i continuen aquestes relacions, perquè al final són relacions humanes, no? I personals. Personals. D'aquestes 1.000 persones que ens deies que s'hi han acollit al programa, hi ha un perfil de persona o és molt variat? Doncs mira, ja la
les persones, diguéssim, d'una banda i d'una altra, són perfils una mica diferents. És veritat que són variades, com et deia, hi ha gent que se posa parella, hi ha gent que sí, no? Que va en grup. Pot ser també en famílies. Tots són, sí, també, és a dir, nuclis de, no? De familiars d'alguna manera que estan posant en això, però sí, sobretot el que veiem, sí, com sempre en la participació, veiem que hi ha un biaix de gènere important, doncs les persones que participen com a persones mentores majoritàriament són dones, no? En un percentatge important. No? 3 de cada 4, més o menys, de les persones que ho fan són persones de franja. També, per l'altra banda, no? Les persones mentorades solen ser persones més joves, també, i més joves i, sobretot, homes. No? Aquí, diguéssim, ens trobem una mica aquesta combinació i, bueno, de moment, amb experiències molt satisfactòries. Pel que fa a les persones mentorades, no? Als refugiats, quina és la procedència majoritària d'aquestes persones que s'acullen en aquest programa de mentoria? Doncs mira, com que, evidentment, no? Tu abans explicaves en quin moment s'ha posat en marxa aquest dispositiu, no? Es va posar en marxa a partir o arran, diguéssim, de l'experiència de l'èxode sirià i, per tant, aquí hi ha un percentatge important de persones que són que venen d'aquesta procedència, no? Però després també doncs, hi ha doncs, Venezuela, Afganistan, Sudan, doncs, hi ha una varietat que tenen a veure també amb la gent que es veu desplaçada per situacions forçades. No? I aquesta és una de les variables i l'altra també, que com et deia, no? O sigui, el nostre programa no té en compte només una categoria legal específica, sinó que hi ha persones doncs, que es troben en un procés migratori amb una certa... No? O sigui, que han vingut aquí com a conseqüència d'haver hagut de marxar, però que no necessàriament tenen tampoc aquest perfil de refugi. I, per tant, allà on hi ha situacions de conflicte, de tota manera, sempre, encara que no siguin les dades de xifres oficials de refugi, clar, venen d'aquests orígens, no? On hi ha conflicte. Parlem una miqueta dels mentors, no? D'aquestes persones que voluntàriament ajuden a l'acolliment, no? Diguéssim, d'aquestes persones refugiades. Què s'ha de fer per ser mentor d'entrada? Doncs mira, és important ser major de 25 anys, no? Aquesta és una de les coses també, perquè s'assumeix també una certa maduresa a partir d'aquest punt. Més enllà d'això, jo crec que sí que és important ser una persona que es coneix a si mateixa, no? Que sap estar a la vida, ha tingut certes experiències, diguéssim, amb ganes de col·laborar, alhora també amb una capacitat d'escolta activa, no? Perquè, per tant, no imposar el que tu vols o la voluntat teva per sobre de l'altra persona, perquè acompanyar és difícil, no? Acompanyar és ser al costat de l'altra persona amb aquesta capacitat d'escolta. Amb una disponibilitat de temps, que tampoc és moltíssima, però sí que 2 a 4 hores a la setmana les hauria de poder disposar, no? Passen també per un període de 12 hores de formació, en les quals també es podria considerar que aquesta formació alhora també acaba de definir quines persones són les que estan preparades per fer-ho, no? És un procés que les entitats revisen i que tinguin, evidentment, aquests criteris ètics, no? per acompanyar una persona, que tinguin coneixement del territori, per tant, que puguin fer-ho, que tinguin coneixement de la llengua catalana i castellana per poder-ho per poder també donar aquest suport de pràctica lingüística, com et deien. I, per tant, bueno, això, amb capacitat de passar aquesta entrevista també personal prèvia, en la qual es fa no, diguéssim, la criba. O sigui, amb aquesta criba entenem que no tothom que s'apunta, que s'ofereix a fer de mentor, pot fer-ho. Exactament. Dependrà d'aquestes capacitats que són avaluades també per la... Bueno, igual que de les dues bandes sempre funciona així la mentoria, no? Tant la persona mentorada com la persona mentora han de cobrir més o menys unes característiques i sobretot no és tant fer fora o no fer-los fora, sinó que en el procés d'entrevista, d'anar coneixent exactament a què s'hi posaran, les mateixes persones també acaben veient, ostres, doncs m'hi veig amb cor, no m'hi veig amb cor, acaben d'aterrar una mica aquesta idea més general de què vol dir ser una persona mentora, doncs en situacions més específiques i, per tant, acaben veient també on són els seus límits o on sí que sí es veuen amb cor de participar.
Per les persones que ens estiguin veient, sovint aquests programes són desconeguts a vegades per la majoria de la població. Si algú que ens està veient i diu, mira, jo sóc aquest perfil de persona, m'agradaria entrar en aquest programa, com ho ha de fer per inscriure's? Doncs mira, a la secció de tràmits de la Generalitat ja es pot entrar a través del portal, no? Tràmit Gencat, mentoria específicament, hi ha un tràmit específic de mentoria, es pot trucar al 012 Immigració i per tant allà també poden tenir aquesta informació. I l'altra via també és important, és el correu, un correu electrònic on poden escriure, que és grups, en plural, grupsacollida.igualtat@gencat.cat. Molt bé, doncs qualsevol persona que ens estigui veient, si té ganes d'ajudar, perquè al cap i a la fi és d'ajudar i d'ampliar relacions humanes, com deies, doncs a través d'aquests passos s'hi pot apuntar i després haurà de passar aquest cribatge, no? Eunice, quina valoració en fan les persones que fins ara s'han acollit en aquest programa? És una valoració positiva? Doncs sí, ja et dic, ara deies, no? O sigui, ganes d'ajudar és una de les parts. L'altra part també, i crec que és una part de sorpresa fins i tot, no? Encara que tingui una mica d'expectativa de dir em transformaré. Doncs les persones mentores acaben tenint una valoració també molt positiva de totes les coses que han anat aprenent, no? Des de sensibilitzar-se, què vol dir? No? Quines lleis tenim? Quin marc legal tenim? Quines limitacions a les persones que arriben, fins a dir, ostres, no m'hi havia fixat, no? És una manera de posar-nos també al mirall, quan coneixem una altra mirada externa, no?, de cop i volta, doncs comencem a repensar qui som, i això també ajuda molt, i la satisfacció d'haver acompanyat algú en un procés de recuperació, no?, de potser situacions més traumàtiques, etcètera, no?, la capacitat de resiliència i de tolerància a la frustració que també van guanyant les persones que fan de mentores és una de les coses que més acaben compartint com ostres, estic veient que ja ho era, perquè per ser mentora ja ho necessites tenir, no? Però que m'estic enriquint molt i que, no, em permet. Això és per part de les persones mentores. Per part de les persones mentorades és un abans i un després, és un tornar a sentir-se valorades, estimades, ben rebudes, saber que aquí hi ha algú que les vol, perquè a vegades és el que et deia, no? El procés legal pot acabar traslladant una impressió de aquí no m'hi vol ningú, o veig deficiències en el sistema aquest, no? que fan que em sembli que en realitat aquí ningú m'hi vol, i en canvi tenir una persona al costat que et fa sentir-te reconeguda, valuosa, que entén allò que t'està passant, que t'escolta i que dedica aquella estona per tu, és un abans i un després. És tota una... No? I sobretot la capacitat de situar-te i dir, va, anem a mirar quin és el projecte de vida cap endavant. Per tant, aquí també ho gaudeixen molt, no?, d'aquesta experiència i de com encaixar i llegir-nos uns als altres, això també. I nosaltres com a administració, evidentment, també tenim una valoració positiva perquè creiem que és una eina, com et deia abans, per anar regenerant aquesta idea de qui som amb una mica més de consciència de què implica un procés com el migratori forçat en aquest cas, no? en molts dels casos de les persones refugiades i per tant, bé, doncs, de maduresa com a societat i d'aprofundiment democràtic d'entendre que hi ha diverses trajectòries en el nostre carrer. Sí, sí, gràcies. Eunice, si ens centrem una miqueta més en el nostre territori, Catalunya Central, quantes persones refugiades hi ha actualment al Bages? Doncs mira, hi ha unes 200 persones vinculades al programa estatal, que dèiem. Per tant, les xifres que tenim estan vinculades en aquesta figura de quantes sol·licitants formals, no?, que han entrat en aquest programa i n'hi pot haver, no? Per tant, això és una part important a la comarca del Bages. Al Berguedà n'hi ha 4, no?, per exemple, i això, diguéssim, hi ha Osona, no n'hi ha cap, per tant, està també repartit segons aquest programa estatal, no? Però estem parlant de Catalunya Central, per tant, estaríem parlant d'unes 200 persones, i aquí també és important tenir en compte que potser en aquest programa, a banda del programa estatal, en tot cas, en la mesura que anem tenint persones mentores que ens puguin acompanyar en aquest procés, doncs també es poden anar obrint possibilitats
doncs altres persones que també necessitin la mentoria, més enllà d'estrictament les que es troben dintre del programa estatal. Ah, hi ha mancança de persones mentores? Sí, n'hi ha per tot, eh? N'hi ha, diguéssim, falten a nuclis urbans, etc, però específicament a Catalunya Central necessitem reforçar allà on hi ha més persones refugiades i em deia, no? Doncs, Berga, Manresa, Mataró, Rubí, Terrassa, Lleida, no? A tot arreu, però sí que necessitem a Catalunya Central, és un dels llocs on necessitem anar reforçant aquesta crida. Bé, doncs nosaltres des d'aquí podem fer una crida, no?, a totes aquelles persones que es vegin amb cor d'implicar-se en aquest projecte, doncs que ho intentin, que, com deia l'Eunice, segurament creixeran personalment com a persones i com a humans que som. Eunice, deixem una miqueta de banda aquest tema de la mentoria i parlem de l'aprovació que va fer el govern de la memòria preliminar de la llei contra el racisme impulsada per la Conselleria d'Igualtat i Feminismes. Es va aprovar a principis de març. En què consisteix aquesta llei? Doncs mira, com deies, estem en la memòria preliminar, no? Aquest és el primer, per tant estem al començament d'un recorregut força llarg, però que volem també ambiciós i profund. És parlar d'un tema, no? Ens dona l'oportunitat de parlar d'un tema que sol ser invisibilitzat i ja només això, no? Com sabem, hi ha problemes que fins que no els menciones o no en parles, no es poden començar a resoldre. Per tant, el tema del racisme, que sabem que no és només una qüestió de anecdòtica o individual, sinó que estem parlant d'un dels eixos, no?, de desigualtat i d'opressió, no?, i de, que acaba curant les vides de totes les persones, bueno, que divideix en qui està baix i qui està a dalt, no?, en aquesta línia divisòria, amb la racialització com a eina de control i d'opressió sobre algunes persones. Per tant, és una llei que intenta abordar aquest tema de manera específica, més enllà dels marcs que ja tenim, de no discriminació, que ens poden ajudar també. Creiem que específicament aquesta llei ens ajudaria en un moment com aquest també, en el que és important tornar a posar sobre la taula quins són els límits, no? Per tant, blindar aquelles qüestions que volem com a societat garantir en termes d'igualtat i, per tant, en contra de no només d'actituds, sinó de tot un sistema que racialment divideix i, per tant, genera desigualtats. I, per tant, la proposta d'aquesta llei és, amb el nostre, no? La proposta, ja sabem que la llei s'acaba fent en Parlament, però aquesta proposta és començar a treballar en allò que nosaltres ja hem anat detectant, que des de diversos llocs passa més enllà de la xenofòbia en particular, passa més enllà de la condició d'estrangeria, no? Hi ha situacions de racisme que es donen, evidentment, vinculades a la situació d'estrangeria, però d'altres amb gent que ja ha nascut aquí, gent que fa molt de temps que no? Moltes generacions que hi són, com pot ser les persones d'ètnia gitana, no? Doncs tot això és una de les qüestions que volem posar sobre la taula, parlar i començar a llegir també la realitat d'aquesta manera. Aquest procés comença ara, com et deia, i per tant, hi ha una primera consulta telemàtica, no?, que està operativa ara en l'espai Participa també de govern, no?, on es poden fer aportacions, que de moment fem de manera molt oberta, parlant sobretot de identificant una mica la problemàtica, quines estratègies d'abordatge es consideren rellevants, quines mesures concretes d'actuació la gent considera també que serien importants, i una obertura també a altres tipus d'aportacions que vulguin fer les persones que han viscut aquesta situació, les persones que estan preocupades i sensibilitzades per millorar en aquest aspecte la capacitat, diguéssim, de la societat, no? Però sí que, a banda de tenir com molt oberta aquesta recepció, sí que hi ha coses que tenim molt clares també d'inici, que és que, com et deia abans, no parlem només d'una actitud d'una persona, no?, que individualment decideix o té un sentit moral o un altre sobre les altres persones, sinó que identifiquem també la dimensió estructural i això implica que hi ha un reconeixement del que vol dir el racisme institucional,
que està institucionalitzat en moltes bandes. No? O sigui, les institucions no estem aïllades de la societat, i si aquesta societat està segregada per una sèrie de qüestions, no? O està atravessada per aquests eixos de desigualtat, sabem que l'eix del racisme és un dels més estructurals i dels més estructurants de la nostra societat. Per tant, aquí veiem això, fem aquest exercici, o volem, diguéssim, tant des de la dimensió simbòlica, no? El que vol el reconeixement de la diversitat de coneixements, de trajectòries, etc, que han estat potser marcades per fets històrics molt rellevants que encara no són prou, no? rebutjats, com pot ser la colònia, no? Que han posat determinat uns imaginaris, no? Qui val com a persona, qui compta com a persona, qui no, estàndards de bellesa, és a dir, en tota aquesta dimensió simbòlica hi ha moltíssim, hi ha una part de memòria i de reparació que és molt important que es pugui cobrir també amb aquesta llei, però també una actualització en positiu, no? de tots els imaginaris que van sorgint ara, del que som avui, com ens anem reconstruint, per dir-ho així, com a un nosaltres que té en compte també aquesta dimensió. I l'altra part que també em sembla molt i molt important són les condicions de vida, és a dir, la part redistributiva, la part material, que sembla que no tingui a veure, però que sí, que ens parla precisament de que aquest és un sistema, que no és una qüestió estètica, que no és una qüestió superficial, sinó que estem parlant de que el racisme té una repercussió concreta, per exemple, sobre els anys d'esperança de vida d'una població, sobre quins són els cossos, per dir-ho així, que ocupen més els espais penitenciaris, quins no, a nivell social ho hem anat veient, hi ha moltes reflexions a tot arreu ara sobre aquest tema i veiem, per tant, que en totes aquestes dimensions que tenen a veure, ja, com et deia, no? amb una qüestió més social, evidentment, i per tant promoure, no? prevenció de conflictes, tot això s'ha de poder fer, s'ha de poder parlar obertament i per tant també em sembla important aquest procés que fem, però també en la dimensió institucional, que tothom fem aquest exercici. No amb la intenció de culpabilitzar ningú ni de marcar, sinó amb una intenció de millora de la qualitat democràtica de la nostra vida. No podem parlar, no? Com no es podia parlar en el seu moment, el sufragi universal hi havia les dones, no? Van haver-hi les feministes que van dir, perdona, què tan universal pot ser si això no hi és, no? Doncs igualment, en aquest cas, hi ha una sèrie de coses que tenim naturalitzades amb l'ordre tal com el tenim socialment i que, en canvi, ara doncs, volem posar sobre la taula. Escolta'm, aquí hi ha un biaix social. Posar-ho, veure-ho, fer-nos com a societat madura que som, no? Aquestes preguntes i poder desenvolupar tot un pla d'acció vinculat amb això. Per tant, això és el que pretén aquesta llei, no? A aprofundir en aquest tema i endreçar una mica aquest debat perquè quan arribi també al Parlament puguin fer la seva feina ja orientat també amb aquestes dimensions després d'un procés participatiu que ha de tenir lloc no només amb aquesta consulta telemàtica que ara dèiem, sinó que també fem un esforç específic per arribar a aquestes persones que han pogut viure discriminació, fins i tot delictes, no? situacions d'agressions vinculades amb el racisme arreu del territori. Per tant, generarem un espai participatiu, evidentment amb persones expertes, amb entitats, però també volem arribar a aquestes persones que l'han pogut viure i que probablement no estan organitzades necessàriament en aquests estudis. I quan ha d'arribar aquesta llei al Parlament, Eunice? Doncs mira, ara aquesta legislatura, de fet, ja s'ha parlat, no? de poder fer una proposta, diguéssim, que pugui estar a punt per poder-la tramitar en aquesta mateixa legislatura, no? Tenir aquest debat en seu parlamentària sobre això i anar treballant sobre aquest tema. Tenim bé la voluntat d'anar-ho compassant amb la feina que pot anar fent especialment aquest grup de treball específic que es fa al Parlament, una comissió que parla de racisme institucional. No? Són estructures que es van crear en aquests moments i que han d'anar més o menys acompassades en la seva feina. Per tant, la situem en aquesta legislatura l'aprovació i, per tant, la discussió l'han de poder tenir. Ara nosaltres comencem amb aquest procés que et dic participatiu, que em sembla molt important de recollir i donar-li l'espai que requereix per poder després fer una proposta de base, no? que ja reculli una mica el global
d'entrada, des del minut zero, amb aquesta participació més col·lectiva. Molt bé, Eunice, doncs seguirem molt de prop tot aquest procés participatiu i l'aprovació d'aquesta nova llei. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest programa i molta sort, tant amb el programa de mentoria com en aquesta nova llei i el procés participatiu que acabeu d'obrir. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres i doncs, en continuarem parlant. Molt bé, i amb tots vostès ens retrobem la propera setmana a Tots Som Europa.